Doncs per nosaltres és un repte, per suposat. Tenim un volum de participació d'uns 180 pentatletes de 14 països, amb la qual cosa és un volum, com he dit, molt important. Nosaltres, com al ser una federació petita, la veritat és que és un sobreesforç important, però bueno, val la pena quan veus el resultat. Estem creixent moltíssim i, a més, aquí estem a la base més important del pentatló, surt d'aquí del Llor, des de fa molts anys, amb la qual cosa molt contents que ens puguin cedir un any més les instal·lacions i poder continuar creixent i organitzant competicions aquí. I la base a tot arreu, a tots els clubs estem treballant molt per mirar de créixer, que per nosaltres és el més important. No només és la base, que estem creixent més i que cada cop, vulguis o no, el ser una miqueta més mediàtics i intentar que que el nostre esport pugui arribar a tothom. També tenim la gran ajuda, en aquest cas de la Laura, el poder participar en els Jocs Olímpics i poder ser el referent de moltes nenes ens està ajudant també moltíssim. La base, la hípica els hi quedava molt lluny, perquè fins a la categoria júnior no feien la hípica, llavors ara ja comencem a treballar amb els més petitons, és la intenció, vulguis o no, tot i que no són aquest tipus d'obstacles, però adaptats perquè es vagin preparat i que quan arribi el moment, que estem intentant U15, que és la que hem incorporat aquest any a l'European Cup amb obstacles, puguin estar preparats i preparades. Esfuerzo con el dorsal 1.